Nosaltres, quan vam escollir aquesta escola, ens va agradar molt perquè teníem molts patis, però eren espais com molt iguals. Eren patis de ciment, sense color, sense gaire vida, però això ha anat canviant. Per exemple, ara ens trobem que el pati de l'entrada té molta més vida perquè han pintat amb unes línies de colors i dibuixos a les parets i al terra. Però a mi el que més m'agrada de tots és el pati del Sorral. És un pati amb molta vida, amb molta color. Tenim una caseta amb un tobogan. Disposem d'unes taules de pícnic on es pot esmorzar o fins i tot es pot fer classes a l'aire lliure, que això és una passada. I no ens oblidem del superhort, que cada vegada és més gran i està més cultivat. Els patis són molt importants per als nostres nens, perquè és en aquest espai on ells poden descansar, poden sociabilitzar, fins i tot els que són més moguts poden practicar algun esport.